Un dels objectius del projecte Taurons i Rajades del Parc Nacional de Cabrera ha estat avaluar la presència i possible estacionalitat d'espècies de taurons pelàgics a les aigües del parc. Per això s'han utilitzat dispositius de càmeres amb esquer, BRUFs, i s'han realitzat 6 campanyes d'una setmana de durada cada una, repartides en períodes bimensuals al llarg de tot l'any. També se n'han fetes 3, repartides en quadrimestres, a la muntanya submarina del Fort des Francès o Panc de Mille-Baudou, a 30 milles al sud de l'arxipèlag. Per a tal efecte, s'han col·locat aquests dispositius equipats amb càmeres a la superfície i a 80 metres de profunditat a punts estratègics al costat del talús de la plataforma continental i en el cim de la muntanya submarina. S'han pogut analitzar 2.127 hores de vídeo enregistrades durant el dia i la nit. Els resultats han estat previsibles i decebedors. Tot i el gran esforç realitzat, quasi només s'han enregistrat exemplars de tintoreres. Amb un total de 17 en tot l'any, cal remarcar que hi ha hagut diversos períodes en els quals no se n'ha vist cap. Gràcies al fet que en el punt escollit ja s'hi havien fet campanyes en anys anteriors, concretament el desembre de 2019 i el febrer de 2020, tenim dades comparatives i no són bones. Quan a cada una de les campanyes anteriors s'hi havien enregistrat 2 exemplars, en els mateixos períodes estacionals del 2024 no se n'hi ha observat cap. Per altra banda, les dades obtingudes apunten a un petit repunt de la població al voltant de la primavera. S'han comptabilitzat 4 exemplars a cada una de les campanyes de març-abril i maig-juny de la zona de l'arxipèlag. Aquest augment temporal coincideix amb els resultats que SharkMed ve recollint des de 2017 a altres indrets de les Balears. Semblen mostrar una marcada estacionalitat que podria ser deguda a patrons migratoris, si tenim en compte la literatura científica recentment publicada. En canvi, en el Fort des Francès es veu una presència més constant durant tot l'any, amb diversos exemplars observats a cada mostratge. A més de les tintoreres, de les nombroses espècies de taurons pelàgics que s'haurien de poder observar a les nostres aigües, com ara el blanc, la llonada, el marràix, el centurió o el bronzat, només s'ha aconseguit enregistrar un salroig. És una imatge excepcional pel fet de ser la primera imatge d'un salroig en el seu hàbitat natural fora d'un entorn de pesca a les Illes Balears. Excepcionalitat i dades que demostren la gravetat de l'estat de conservació dels taurons a les nostres illes. Queda palès que la protecció que suposen les reserves marines, com la del Parc Nacional de Cabrera, no són prou efectives per a determinades espècies cabdals per a la bona salut de l'ecosistema marí. Urgeix implementar mesures nacionals i internacionals que garanteixin en tota l'extensió dels seus moviments la supervivència d'aquests animals migratoris.